Molt bé. Molt bé.
Venga, venga, uno, uno. Vale, esto. Així. Vinga, fica el cubell. A l'estadi. Agafes per salir. Actiu, actiu. Molt escalfor. Va, seguim dibuixant. Temps de agafar. Va. Som-hi. Bé, bé, ja està. Bé. Va, va, va. Ui.
assassines mentals, també. Va, Eva. Eva, vamos, vamos, vamos. Ah, vamos. Ah, vamos. Vamos, vamos. Bebé, ah. Bebé, ah. Va. Ruixanga sense pressa, Va. Vamos, va. Vinga. Pensa, va.
Apreta els dits i escrivi. Vinga, concentrat. Roger, escrivi. Apreta els dits. Apreta els dits, La cagada, sí. Pensa el sac.
pressiones no pots. Vinga. És que...
Vicino al secondo. Visualitzar, visual intensitat. Totes les Sí. Vale. Fes skipping i visualitza, va. Roger, no deixis botar la bola. Aquí dalt i apreta els dits. Si la deixes botar, salta. Vinga. Vinga. Molt bé. Amb la pala dalt i convençut. Vinga. Calma, Roger, activa. Cames i apreta els dits. Molt bé. Apreta els dits. Vinga, visualitza. Va, va. Davant! Convençut el vot, eh? Vinga, convençut.
Inizia a fer coses rares i juga. Molt bé. A la dada, Roger. Temps, Confiança. Què? Es van relaxar, que va dir que estaven així. Sí o no? Sí. Eh? Després t'ho passaré, això. Està descompensat. És carregat. València va guanyar, va guanyar un 70 o 80. Era el primer grup. Va fer un 50, però que no tenia gaire. Llavors no és possible que guanyi. Normalment que tenen molts nobles o molts portadors. Però alguna cosa que no tenen tan bo com aquest. Els reus són tots més equilibrats com ja cal. El tortosa també són fluixos. Com un casal, sí. Clar que són els bons juguen, saps? Jo al casal jugo amb un, que no, era bastant mal. Sí, o sigui, un molt pic i un més forçat. Amb el primer. Va tenir sort. No, no, gran.
Va, tu primer ruixant, tu va. Seguim, ruixant, va, igual.